La consellera d'Educació construirà un nou centre públic comarcal d'educació especial a Alzira, en compte de reformar de manera integral l'actual centre Carme Picó, com s'havia indicat en un principi. Aquest centre, ubicat a la capital de la Ribera Alta, atén a gent de tota la comarca. Així ho ha confirmat este matí la consellera d'Educació, Cultura i Esport, Raquel Tamarit, aprofitant la seva visita a Alzira. Efectivament, perquè aquest centre, com sabeu, és un centre que atén a xiquets i persones de tota la comarca, i l'última novetat que tenim, com bé dius, es va produir fa molt poquet en una reunió. L'Ajuntament ha mostrat disposició de buscar uns altres terrenys i cedir-nos els perquè el centre es faci de bé. I estem treballant ara mateix en això. El centre actual es va construir a finals de la dècada dels anys 70, compta amb dues plantes i la major part dels usuaris que actualment acull van en cadira de rodes, per la qual cosa s'estudia realitzar algunes millores per millorar-los la situació de benestar. La consellera indica que encara és massa prompte per parlar d'inici de les obres de construcció del futur nou centre d'educació especial, perquè primer cal seguir uns passos previs. No, primer s'ha de buscar el terreny, s'ha de fer la memòria per part de l'Ajuntament. Sabeu que edificant té uns processos, però bueno, el que sí que n'hi ha és una voluntat ferma per les dues parts de treballar a una, com hem fet fins ara a Sien Alzira i en tots els llocs, per dignificar i se sent. Per la seva banda, l'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, indica que més del 40% dels alumnes del Carme Picó tenen mobilitat de reduïda, per la qual cosa l'actual edificació de dues plantes els suposa un problema. 105 persones, però la majoria, quasi un 40% són van en cadires, tenen mobilitat reduïda. I aquest és un dels problemes de tindre un centre en dues plantes. La idea seria, però crec que jo crec que, consellera, que l'edificant se fa sempre pensant en els usuaris que van a atendre, i aleshores tindrem que pensar en la capacitat que tinga i se centri. Un nou edifici que s'ubicarà al Cira i que albergarà més alumnes d'educació especial que complementarà l'actual Carmen Picó, per al qual s'estudia dur a terme algunes millores per tal de millorar el benestar dels alumnes.